Un matí mogudet, intens. Com a tot pelegrinatge, toca caminar. I aquesta ha estat la missió del dia. Ben preparats, amb calçat i roba còmoda, després d'esmorzar, els joves s'han traslladat fins a la localitat d'Holstein, amb els bisbes que s'han unit a l'excursió. El punt de partida era l'església de Sant Joan Baptista, on tots plegats han fet una pregària d'escalfament. Seguidament, dividits en tres grups, s'han posat en marxa per recórrer ni més ni menys que 20 quilòmetres en 5 hores. 20 quilòmetres s'ha aguantat fàcil, eh? Sí. Crec que ha estat una bona experiència. Principal, el cansanci, però com vas amb amics que acabes de fer, de conèixer aquí a la JMJ, tot es passa molt ràpid, molt amè. Cansada i llarga. Sí, bastant llarga, una mica dura. Però bastant pla el terreny. Ha estat bé. Tot llarga, intensa, però hem tingut temps de conèixer-se de nosaltres, pregar, cantar, i ha sigut una molt bona experiència. Una mica cansada, però he fet molts amics, he conegut molta gent. Llarga, però molt divertida. Sí, una mica llarga, però amb els bisbes millor encara. Podríem aprofitar per parlar amb noies que no coneixíem, gent nova. Es coneix molta gent. Gran experiència. Tot molt bé. Cansat, però orgullós. El punt d'arribada era el santuari de Częstochowa, Hasnagora, on hi ha la Madonna Negra, un estil de moreneta a la polonesa, molt venerada per la protecció que va donar als polacs durant un assedi al segle XVII, que li va deixar dues senyals al rostre que la representen. L'arcabisbe Omeia, que va celebrar l'Eucaristia al santuari, va demanar-los dues accions als pelegrins, referents a les dues cicatrius. D'una banda, la protecció per als més dèbils, tal com va fer la Madonna Negra, i d'altra, l'estimació cap a la Verge, que tant ens empara. Que sepamos que María nos quiere, nos protege y nos lleva a Cristo. Y que después de pasar por Częstochowa, de alguna manera, nazca, se refuerce, crezca nuestra confianza en el Señor. Acabada la celebració, cada un cap a la nova parada. Els bisbes cap a Cracòvia i els joves a Bòcnia, on el sopar els esperava, així com un festival de benvinguda i d'inici d'aquesta JMJ que ja comença. Doncs aquí era molt l'atenció, era molt animat. Hi havia molt bon ambient. Sí. Sortien de cada regió d'Espanya, sortien a tocar, ha sigut guai. Ja hem fet ambient a la JMJ. Ja anem a les famílies, estem com a... Nerviosos. Però segur que serà molt guai. No sabem. Sigui com sigui, un destí que promet.